Hola, salutacions des del confinament, en aquest cas des de Sant Fruitós de Bages. Soc en Galdric Sala, dibuixant i encarregat de dibuixar el crim de la Seu, que ja us n'ha fet 5 cèntims el Rana, guionista, en el seu vídeo. Bé, és una història que ens explica un secret que de fer-se públic canviaria tota la història de la ciutat, coneguda fins al moment. Idea que ja va desenvolupar Dan Brown en el seu famosíssim llibre Codi da Vinci, però que la idea la vam tenir nosaltres molt abans. El que passa que per motius de feina no havíem tingut temps de fer-ho. En tot cas ens ha quedat molt millor i a més fa molt més riure i és molt més divertit. El crim de la Seu, jo crec que us ho passareu bé. Hi ha dibuixos molt macos, a tot color i si us ho passeu la meitat de bé de la que ens hem passat nosaltres fent-el, bingo. Gràcies.